Hola de nou. Vos vaig dir que en este vídeo parlaríem de coses més complicades, veritat? Vos vaig mentir. O no, o no. No ho sé. En este vídeo anem a conèixer més coses sobre l'arquitectura romànica i l'arquitectura gòtica i sobretot anem a familiaritzar-nos amb la terminologia per poder estudiar millor aquestes obres d'art. I això per què ho volen saber? Pues no sé. Per si algun dia visites una catedral, per si vols saber què s'amaga darrere la simbologia de les pedres, per si vols comprendre per què uns edificis tan espectaculars han aguantat segles ahí en peu. I el més important, per a provar la matèria. Per exemple, com es diuen els arcs romànics, aquests que són més redons? Es coneixen com a arcs de mig punt. I cal saber que els sostres que se formen sobre estos arcs es diuen voltes. Volta en castellà, bóveda. I les voltes que usaven els arquitectes del romànic es diuen voltes de canó. Sí, entre altres coses es diu de canó perquè s'assemblen un poc a l'interior d'un canó o d'una canonada. Però quines característiques podem dir que tenen les esglésies o les catedrals romàniques? D'entrada, els seus murs són molt gruixuts, perquè necessiten tota la força de les pedres per aguantar l'estructura. Les finestres són poquetes i menudes. I dins dels temples hi ha molt poca llum. Així doncs tenim que els elements definitoris de l'arquitectura romànica són, per un costat, l'arc de mig punt, la volta de canó, les parets gruixudes i les finestres menudes que fan que hi hagi dins poca llum. I els gòtics, com es diuen els arcs gòtics? Òbvio, bro. Arcs apuntats. Literal. Sí, literal com la fabada. Arcs apuntats està bé. I també poden dir arcs ogivals. Si es fixeu, la forma és com la d'un míssil i els míssils, els militars també en diuen ogives. I com li diríem a les voltes gòtiques? Doncs voltes de creueria, perquè al contrari que la romànica, les voltes gòtiques creuen els seus nervis al mig de la volta. Al principi només es creuaven de dos en dos, val? Però al final del gòtic, als arquitectes se'ls va anar un poc la pinça i mira, tot això van fer. No és precís. Els arcs ogivals i les voltes de creueria permetran distribuir millor les forces del temple, la qual cosa permetrà que els edificis es facin més alts, amb finestres més grans i amb murs molt més prims que donaran la sensació com que l'edifici s'eleva en l'aire. El gòtic perseguirà la llum perquè, segons la creença cristiana, Déu és la llum. De tal manera que en algunes catedrals, com la de Palma de Mallorca, la més alta del Mediterrani, es poden veure jocs de llums tan espectaculars com este. Per últim, vull que es quedeu amb aquesta paraula. Planta. A mi és que totes les plantes se me moren, per això les compro de plàstic. No, home, no dic eixa planta. La planta és la representació de la distribució d'un edifici vist des de dalt. És paregut als planos que usen els arquitectes actualment. Doncs bé, la planta de les catedrals romàniques sempre té forma de creu llatina, que és esta d'ací. En el cas de les catedrals gòtiques, la planta també serà de creu llatina, però presenten els braços més integrats. Això vol dir que els braços no sobreeixiran tant, no es veuran tant des de fora. I quins elements hem de saber situar dins d'una catedral? Ojo, cuidado! Què passa? Estos elements que vaig a dir-vos ara valen per a les catedrals romàniques i per a les catedrals gòtiques. Ah! El primer que cal fer dins d'una catedral és diferenciar la nau central de les naus laterals. N'hi ha dos, una per cada costat. Les naus laterals són on estan ubicades les diferents capelles dels diferents sants. Este és el braç més curt de la creu. Recordeu, la planta és de creu llatina. Este és el braç més curt de la creu i el braç més curt de la creu es diu transepte.
Per a que feu una idea, eixa d'allí és la porta del palau i aquella d'allí és la porta dels apòstols. Allí on s'ajunta el transepte amb la nau principal li diguem el creuer. La part frontal de l'altar major es diu absis i sempre sol estar decorada amb un retaule o algun tipus d'escultura. I l'última part important en la que s'hem de quedar quan veiem una catedral és la part coneguda com la girola. La girola li pega la volta per darrere a l'altar major. Ara veureu, aneu a la girola de la catedral de València. Això sí que és una girola! Veieu? Ara estem a l'altra part de l'altar major i just en la porta dels apòstols i abans estàvem a l'altra part. I ara vos comentaré alguns elements que podem trobar en les catedrals gòtiques, tot i que, per exemple, els contraforts també existeixen a les catedrals romàniques. Heu de saber que això d'ahir es diu arbotant i que serveix per aguantar la força que fan els murs cap a fora. I el pilar que hi ha baix s'anomena contrafort. Les catedrals romàniques també tenen contraforts. Contra un fort, un de més fort. Bé, això és tot per ara. Ja en tenim prou.